José, i si ara ens endinsem en el món de la programació i la robòtica? Sí, formar el nostre alumnat en una bona competència digital és una de les competències clau i per les que hem d'apostar. En aquest cas, avui anem a rebre a Pau Folch, que ens submergirà en l'emocionant món de la programació i la robòtica amb una mirada inclusiva. Pau ens descobrirà com l'alumnat pot convertir-se en autèntics genis de la tecnologia mentre aprenen, es diverteixen i cobreixen necessitats reals de la societat, de les persones. Pau és professor de tecnologia des de fa 18 anys. Actualment és un dels coordinadors de zona del Pla Digital Educatiu a Castelló. Com a docent, s'ha especialitzat en el camp de la robòtica educativa, en l'ús de recursos digitals, en el treball per projectes també de caràcter STEM. A més, ha rebut diferents premis educatius i ha participat com a ponents en diversos congressos i en diverses jornades. Benvingut, Pau. Gràcies, bona vesprada. Tornem de nou, Miguel, a parlar amb aquesta experiència, a tindre present l'enfocament STEM o STEAM, ja no sé com dir-lo. Endavant. Endavant, Pau. Moltes gràcies. Hola. Bona vesprada. Moltes gràcies a l'organització del Congrés per donar-me la possibilitat de donar la meva opinió sobre el que ha de ser una programació i una robòtica inclusiva. Suposo que vos han dit, jo treballo al Pla Digital Educatiu, però tot el que vos explicaré ho he desenvolupat en un institut de Cardedeu, l'Institut Pla Marcell. La presentació l'he estructurat en dues parts. A la primera part vos donaré algunes idees sobre com fer que la programació i la robòtica siguin realment inclusives i després vos explicaré un projecte d'electrònica i programació amb Arduino de tercer d'ESO on vaig intentar aplicar moltes d'aquestes idees i pràctiques inclusives. Bé, doncs, comencem veient diferents pautes per a fer una programació i robòtica inclusives des del punt de vista del gènere, del punt de vista social, de la diversitat de l'aula, d'interessos, de motivacions que té el nostre alumnat i de les necessitats específiques educatives. Perquè quan els docents dissenyem una activitat de programació i robòtica hi ha moltes decisions que afectaran el seu caràcter inclusiu o no. Des de l'espai, la matèria on se desenvolupa, la temàtica o finalitat del projecte, la dificultat i també altres aspectes comuns com la metodologia, els suports pedagògics i l'avaluació. Vos he de dir que jo tot el que he après ho he fet a base d'errades, com es diu en el món de la informàtica, del debugging, de la identificació de les errades i la depuració del codi erroni. He fet moltes activitats que no eren inclusives i a base d'aquest aprenentatge continu he anat, crec que avançant cap a la inclusió. Vinga, doncs, comencem amb el tema de la matèria. M'agradaria que mirareu aquesta fotografia o aquesta altra i me contestareu la pregunta què es veu en aquestes fotografies. Molt bé, en seguida m'heu pillat. És una classe de robòtica de Lego Mindstorm Seguidors de línies. És la conseqüència de fer una optativa de robòtica. En el moment que fas una optativa de robòtica, sobretot a secundària, disculpeu, els alumnes han rebut tal quantitat de missatges sexistes amb uns rols de gènere tan estereotipats que la majoria de l'alumnat seran xics. Si a més és una extraescolar, majoritàriament provindran de famílies d'una condició social o d'un benestar. Si el que volem és no augmentar la bretxa tecnològica de gènere i social, crec que hem d'optar per incloure activitats de programació i robòtica en matèries comunes, projectes interdisciplinaris, àmbits, però bé, també ciències, medi, tecnologia, matèries que cursa tot l'alumnat de forma que poden viure l'experiència de la programació i la robòtica. Ara veurem un vídeo. Fight! Venga, si das el segundo más tarde.
Mátalo. ¡Toma! ¡Oh! Us he de dir que ens ho passàvem molt bé amb aquestes classes. És la mateixa optativa de xics. Hi ha temàtiques que jo dic que són de robòtica masculina, que connecten molt amb les formes de fer masculines, però que no abarquen a la globalitat dels interessos del nostre alumnat, a la diversitat que tenim a les aules. Els cotxes teledirigits, les curses, els videojocs bèl·lics, tot això jo crec que és una temàtica molt masculina. I no depèn de la robòtica en si, de la tecnologia, depèn de la temàtica que triem. Així tenim el mateix robot, el Lego, però en un projecte de ciència de primer d'ESO que es diu Missió a Mart. I tenen un tapet els alumnes i han de desenvolupar una sèrie de proves. Per exemple... Els alumnes han de netejar les plaques fotovoltaiques perquè si no la base marciana es quedarà sense energia. No és el mateix dissenyar un programa, programar un programa per a matar marcianitos o esquivar meteorits que per aprendre ciència. Jo crec que nosaltres podem intervindre en el tipus de projectes, en la temàtica, evitant la robòtica masculina i optant per temàtiques més socials, científiques, artístiques. Mirem, per exemple, aquest projecte. Em dic Eloi, vaig a quart d'ESO al Pla Mercè i també faig pràctiques a l'Escola de Germans Corbella per conèixer això. Soc sord, porto un implant a la part de l'esquerra, com podeu veure. Em vau parar el 2015 i jo escolto, soc sord però puc escoltar. Per exemple, ara amb el tema de la mascareta em costa una mica entendre els professors perquè no pugui eixir-li els llavis i a mi se'm fa una mica difícil. Llavors, en aquest projecte del Retotet, el que anem a fer és utilitzar totes aquestes tecnologies que hem après al llarg de l'any, és a dir, electrònica i programació amb Arduino, disseny 3D i impressió en 3D i creació d'apps amb App Inventor per tal de dissenyar i muntar suports tecnològics per a persones amb dèficit auditiu. Llavors, ara vosaltres hauríeu de pensar això. Quins tipus de dispositius podeu crear per tal de facilitar la vida a les personas que tienen sordesa? En nuestro grupo tenemos la idea de hacer un aparato el cual pueda medir el nivel de ruido en el aula y representarlo en forma de luces, en una escala de colores, por ejemplo, desde el verde hasta el rojo, y así dar conciencia a la clase de que están hablando muy alto, fijarse y bajar el volumen para que la persona que tenga problemas auditivos pueda estar atento sin tener molestias, que pueda escuchar bien. El proyecto que queremos hacer es un localizador GPS para encontrar el perro de Eloi por si se pierde. Tendrá dos partes. Primero, la parte que tendrá el perro, que es el dispositivo con la placa Zoom Core, el GPS Neo 6M, que esto recibirá datos del satélite y los enviará por la antena de radiofrecuencia LoRa, que va a 868 MHz. Después, el segundo dispositivo, que es el que tendrá la persona, en este caso Eloi, y tendrá la radiofrecuencia LoRa, recibirá toda la ubicación que le han enviado con la placa Zoom Core y lo podrán ver en la aplicación. Molt bé, en aquest cas la finalitat del projecte, disculpeu, és ajudar a persones, és resoldre una problemàtica de la societat. Este és un altre cas d'aprenentatge-servei. És un projecte d'un mesurador de CO2 de l'època de la Covid, que si vos en recordeu s'havien de ventilar les aules i bé, en Cardedeu a l'hivern feia molt de fred, la veritat, i per saber quan havíem d'obrir la finestra o poder tancar-la, doncs mesuràvem el CO2. Això els mateixos alumnes ho van dissenyar i ho van programar. Un altre projecte que vos explicaré després en el projecte d'electrònica amb Arduino, una estació meteorològica. En aquest cas és una temàtica STEM
és de les que jo crec que abarquen com a més espectre del nostre alumnat. O finalitats artístiques, com este gimnàs domòtic dissenyat pels propis alumnes i projecte prou habitual, el d'instruments electrònics en Makimaki. Jo crec que totes aquestes finalitats són molt més obertes i abarquen més a tota la globalitat del nostre alumnat. Ara parlarem de la dificultat dels projectes, que crec que en el camp de la robòtica i de la programació és important. El projecte del mesurador de CO2 i de l'estació meteorològica està tot documentat pas a pas, els alumnes saben bé el que han de fer, i aquesta és la programació. Que si no heu fet mai res de programació pot parèixer marciano, però en realitat és senzill per a alumnes de tercer. El que diu és que se mesuren les variables de CO2, temperatura i humitat i se mostren per l'ordinador. I això se va repetint cada segon. És el primer pas, tots els alumnes ho entenen. Ara, a més de mostrar-lo per l'ordinador, ho mostrem per una pantalla. Continuem bé. Després fem un poquet de matemàtiques, que ahir alguns suen perquè han de calcular la mitjana, perquè la lectura de CO2 oscil·lava molt, llavors preníem 10 mesures i calculàvem la mitjana. Bé, amb un poquet d'explicacions van estar tots ahí. Continuem, següent pas, afegim un semàfor de colors. En funció de la quantitat de CO2 s'activa un LED o un altre. Ahir utilitzem condicionals, comparem variables, comparacions dobles. Això es complica, però és que havíem fet una pràctica prèvia que treballàvem tot això. Per tant, el nou coneixement se va enllaçant amb coneixement que teníem d'abans i el nostre castell de naipes pot continuar cap amunt. Però jo el que volia després era connectar aquesta mesuradora a internet per a poder visualitzar unes gràfiques. S'havien de fer tota una sèrie de configuracions un poquet complexes. I què va passar? Profe, m'explota el cerebro. Jo crec que és molt important ajustar el nivell de dificultat al nostre grup classe, no emocionar-se amb coses que veiem per Twitter, per ací o per allà, perquè si no deixem alumnes fora del projecte, que a més tindran la sensació, com deia abans Belén, de ui, jo esto no, miedo, i ja no podré triar una carrera científica. Tothom ha de participar dels objectius d'aprenentatge, això de uns programen i l'altre pinten la caixeta o van amb la pistola de silicona, no és el que toca. Hem d'anar tots als mateixos objectius d'aprenentatge en diferents graus d'assoliment, això per suposat. Sobre el tema de la metodologia, tampoc incidiré molt, però el treball cooperatiu, com dia, en el que el treball de tots els alumnes és important per a resoldre el projecte final, el treball per projectes, i m'agrada incidir en projectes que siguin oberts, que no siguin els projectes magistrals que tots han de fer el mateix. En aquest projecte d'instruments electrònics, la tecnologia és la mateixa, però adopta diferents formes i els alumnes se poden involucrar més amb el seu propi projecte. I també és diferent, el nivell de dificultat és diferent en uns instruments o en uns altres. Em referisc a la programació. Sobre els suports pedagògics, crec que és important el que diu el DUA, proporcionar informació en diferents formats. Això són captures de pantalla de la web que després vos compartiré, que és pública. Allà tenim molts vídeos, vaig gravar moltíssims vídeos, que a més és curiós, aquestes coses de l'accessibilitat. Jo els vaig gravar perquè en la pandèmia pensava que a l'octubre ens tancarien els centres i aquesta era una forma de poder continuar des de casa. Havíem comprat kits de robòtica individuals. No van tancar els centres i me vaig donar compte del potencial que tenien els vídeos per a poder atendre la diversitat, per a reforçar coses que els alumnes no aprenien, per a tindre diferents nivells a la classe, diferents ritmes d'aprenentatge. És a dir, va anar molt més enllà. Proporcionar esquemes, diagrames, símbols, donar models i exemples d'allò que esperem dels alumnes, que si no a vegades realment no saben el que volem que facin. I sobre l'avaluació, simplement volia compartir com jo
avalue el projecte les pràctiques, que és amb vídeos. Els alumnes, després vos mostraré un, en la mateixa classe graven un vídeo amb el mòbil sense editar-lo i m'expliquen la programació i el muntatge. I jo, a partir del que m'estan contant, sé si han entès les instruccions de programació, si entenen el circuit, i no avalue res a nivell d'expressió oral. Me dona igual la construcció de les frases. Jo intento saber què hi ha darrere i quins coneixements han adquirit. I un tema molt important, el feedback. Feedback a temps del procés, feedback de qualitat basat en els criteris d'avaluació, no això de dir molt bé o has de millorar, no, què és el que necessites aprendre ara. Bueno, com després tindreu la presentació, he fet esta xuleta de totes les pautes d'inclusivitat segons la meva visió, i ahí les teniu totes. Si en algun moment voleu fer coses de programació i robòtica, tingueu-les en compte. I després, ara, vos explicaré ràpidament, només tinc 3 minuts, però volia explicar-vos el projecte d'electrònica i programació amb Arduino, que vaig intentar aplicar moltes d'aquestes coses a base d'aprendre, d'errar i després millorar. El desenvolupem a tercer d'ESO en una franja de projectes de 6 hores setmanals. Són 3 classes de 2 hores. Allà hi ha les hores de tecnologia, visual i plàstica i algunes de física i química. I tenim tot l'alumnat. Sí que hi ha una reducció de ràtio, però no hi ha ni PMARs, ni separació d'alumnes, ni res. Són tots els alumnes treballant en grups heterogenis. La idea és això, aprendre a programar dispositius electrònics i construir un dispositiu que resolgui una necessitat de l'entorn. Hi ha una primera part de pràctiques i després hi ha la construcció del dispositiu, ara vos ho ensenyaré. Esta és la web del projecte, és pública, estan tots els materials, amb tots els vídeos, totes les explicacions, està directe per a treballar en l'aula, si ho voleu fer servir. I també treballàvem com a entorn virtual d'aprenentatge amb el Classroom, però que així podria ser el Moodle, l'Aules, o el Teams també. Estos són els dispositius que construïm, el sensor de soroll, l'estació meteorològica, el mesurador de CO2. I bé, vos presento la web, he gravat una navegació per la web per a que la pugueu veure. Està tota la... Hi ha diferents apartats, una explicació sobre què és Arduino, tot explicat amb vídeos que vaig gravar, amb text, amb imatges, amb esquemes, i després la part de les pràctiques i dels projectes. Són un total de 10 pràctiques, però cada alumne pot arribar fins a on pot. Cada dia jo explico un poquet, però després el fet que hi hagi vídeos permet que hi hagi diferents ritmes dins de la classe. Cada pràctica està tot explicat el que han de fer, amb vídeos, amb esquemes, amb diagrames, i tenen una tasca més o menys reproductiva i després un repte. Per exemple, així els vaig ensenyar a programar un LED, a encendre un LED, i després han de fer un semàfor, i això amb tot, per exemple, amb el sensor de distància que hauran de programar. Ai, disculpeu, a veure. És que vos volia ensenyar... Ah, no, que estarà després. Ah, sí, vale. El repte número 3 és aquest. Llavors, per començar, tinc assignades. Aquest és el pin 2, el 4, el 6, el 8, el 9 i el 8, el 10 i el 12. Llavors, està format per, òbviament, els cables, bombetes. Aquí es veu, per muntar les bombetes, resistències vermell, vermell, negre de 220 ohms i aquesta que és de color taronja pel botó de 10.000, crec que eren. Llavors, com qualsevol semàfor, funciona que està verd, es posa en verd i quan es posa vermell s'encén el de vianants.
fa pampallugues i es torna com estava al principi. La programació és... Bueno, per no estendre'm, no m'importa la qualitat del vídeo, l'edició, l'expressió oral, m'importa el que jo veig darrere dels aprenentatges que hi ha. I res, simplement dir-vos que també està documentada tota la part dels projectes, a la part de la dreta, tenim documentat el mesurador de CO2 i l'estació meteorològica se contextualitza a nivell científic per a donar-li un sentit al que estan fent i hi ha un pas a pas del que han de fer a nivell de programació, a nivell de disseny de la caixa que hauran de fabricar ells mateixos i també de... M'estan dient que talle? Bueno, simplement dir-vos que això, que està tot el projecte documentat i tot explicat. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció.